la clau, hem parlat al principi que era ser intensos, pressionar la línia de passada, i bueno, així ho hem fet. Encara així, bueno, crec que haguéssim pogut fer més gols a la primera part, però crec que ha estat un resultat just. I la segona part, la mateixa tònica. Hem aconseguit avançar-nos més i fins que ha arribat el porter jugador l'hem començat defensant bé, però ens han fet 2 gols que ens han condicionat molt i ens han fet arribar als penals. Sempre ens han quedat un poc a les portes d'arribar al Campionat d'Espanya i després d'uns quants anys ho hem aconseguit. És un mèrit de fa uns anys, la mateixa generació de fa uns quants anys i per fi ho hem pogut aconseguir. A passar-ho bé, a disfrutar de l'esportiu, de l'extradeportiu i disfrutar d'aquest grup humà que està molt bé.